Bon dia, avui som al Tallaret, l'espai de què disposa l'Aida Pou per mostrar i ensenyar als qui vulguin aprendre l'art de les puntes al coixí. Però el motiu d'aquesta visita és per demanar-li una explicació pel premi i distinció que fa pocs dies que ha aconseguit. Aida, bon dia. Hola, bon dia. Contenta amb aquest premi? Doncs sí, molt contenta. La veritat és que costa molt que et donin un premi, s'ha de treballar molt i en el moment que te'l donen doncs, és un reconeixement molt gran i llavors doncs, estic contenta, la veritat. Explica'm qui te'l va donar i en què consistia. Bé, doncs era un premi que donava l'Ajuntament de Barcelona dintre el que era la Festa Major d'hivern de Barcelona i llavors doncs, hi havia el jurat, que eren persones de l'Associació Catalana de Puntaires, i el premi el va donar doncs, la directora de l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, doncs, bé, és un premi amb un gran reconeixement. Fent-se en una capital com és Barcelona, amb tants milions d'habitants, hi devien haver moltes participants, no? Doncs hi havia 500 participants. 500 puntaires? 500 puntaires, de les quals doncs, la millor labor va ser la meva. I no et va fer por veure tantes puntaires i... Bueno, un ha de confiar en el treball que un fa i pensar doncs, que bé, que sempre va haver la possibilitat que et reconeixin el que tu fas. El que passa que sí, hi havia, dintre de 500 persones, doncs hi havia professores d'alt nivell. Llavors, clar, és el que he dit abans, no? Que poder anar a un lloc on hi hagi tant nivell i siguis tu la millor, doncs llavors, clar, això... Aida, quin treball vas presentar perquè et donessin aquest premi? Bé, doncs vaig presentar el treball que tinc aquí, que és el que estic fent ara, que és una verge del Pilar, amb l'onda. Llavors, doncs bé, és una de les feines més difícils que dintre del món de la punta al coixí hi ha, que és la blonda catalana, que és la meva especialitat. Jo soc professora de l'Escola de Puntaires, doncs dintre del que és l'especialitat de la blonda catalana. En què consistia aquest premi, Aida? En què consistia? Què vol dir? Quin premi et van donar? Doncs... A més del títol i de ser la primera i tal, què? Bé, doncs sempre tothom demana el mateix, no? Què et van donar? Bé, doncs em van donar una litografia, que és la litografia del cartell de la Festa Major d'hivern d'allà de Barcelona, que és una litografia doncs, pintada a mà. Aquest va ser el premi. I bé, i el mèrit d'haver quedat primera també, no? Que és el més important. Sí. I un diploma que certifica doncs, que em van donar el premi com a millor labor que hi havia a la festa. De bon principi pensaves guanyar? No pensava guanyar perquè hi havia molt nivell, llavors hi havia molta punta contemporània, que ara doncs, hi ha moltes tendències de punta contemporània, llavors doncs, clar, la punta contemporània és molt vistosa, amb molts colors, i clar, era difícil tindre la possibilitat de guanyar. I què significa per tu haver guanyat aquest premi? Bueno, el reconeixement que un quan s'esforça perquè fer punta al coixí, doncs, al nivell que jo ja el faig, és molt esforç. Llavors, doncs, que te'l reconeguin és molt important. I llavors, doncs, t'anima, perquè, clar, a vegades fiques molt esforç amb les coses i no tens recompensa, arriba moments que et desanimes i vols tirar la tovallola. Llavors, doncs, el fet de que lluites i treballes i arriba un moment doncs, que t'aprecien el que estàs fent, doncs, t'encoratja per seguir. Aquest mèrit ja te l'han reconegut en altres indrets, per això, no? Sí, l'any passat també em van donar el primer premi a Òlvega, a Sòria, i allà hi havia puntaires de tot Espanya. I quasi bé totes eren professores. Llavors, doncs, també, clar, quan vas a un lloc que hi ha tot de professores, també hi havia més de 500 puntaires, i entre totes les puntes que hi ha i totes les persones que estan allà a fer puntes, doncs tu ets el millor, doncs també et fa... Serà perquè ets jove, no? Bueno, jo crec que això de ser jove és un hàndicap. Perquè el jurat què és? Persones grans o persones joves? No, bueno, els jurats són persones de mitjana edat que són, clar, professores
d'escoles i persones que tenen coneixements com per ser jurat. I els participants n'hi ha de jovent també? Sí, hi ha de tot, perquè potser molt joves no, però sí que hi ha, clar, vull dir, ja anem a nivells on clar, les professores no són persones molt grans, les professores de nivell doncs, són persones més de mitjana edat, llavors hi havia més aviat persones de mitjana edat. Et dediques a ensenyar? Jo em dedico professionalment al món de la punta al coixí. Soc artesana professional per la Generalitat de Catalunya i la meva feina doncs, és aquesta. No actues solament aquí a Bagà? No, soc professora de l'Escola de Puntaires de Barcelona. Allà doncs, ensenyo a fer blonda. Ara ja em dedico a formar a futures professores. Llavors també vaig a Balsareny i vaig a diferents pobles on ensenyo a fer puntes, però més ja a nivell d'ensenyar a professores i a formar el que seran les futures puntaires. Així al llarg de totes les setmanes de viatjar? Sí, passo més temps fora de casa que a casa. És un inconvenient el viure en un poble com aquest? És un inconvenient molt gran per la meva filla, més que res per la nena, perquè... Tens uns avis joves. Tinc uns avis molt ocupats. Sí, tinc sort d'ells perquè si no fos per ells i pel que estan fent per mi i per la nena, jo no podria realitzar-me com estic podent realitzar gràcies a ells. Vols afegir alguna més, Aina? La veritat és que no, que moltes gràcies i bé, espero que aviat ens puguem tornar a veure perquè me n'han donat un altre. T'han donat un altre premi? No, que me'n donguin un altre. Ah, que te'n donguin un altre. Esperem que sí. Aviam, dintre de pocs dies doncs es convoca un altre concurs i... Tu també hi participes? I aniré a veure si hi ha sort. Bé, Aina, ens ha alegrat molt que una beganesa jove simpàtica com tu hagi assolit aquest premi i et desitgem moltes felicitats i molts èxits amb aquesta carrera que vas escollir. Doncs moltes gràcies. Es descuidava de dir-nos una cosa, que és que dintre de pocs dies també hi ha una altra trobada de puntaires. Doncs sí, si no... On serà? Aquí a Bagà. Si no hi ha res de nou, el dia 17 d'abril farem la 8a trobada de puntaires d'aquí a Bagà on hi haurà puntaires de tota Catalunya i esperem doncs, poder-la realitzar amb el màxim d'èxit possible. I bé, des d'aquí doncs, convidem a tothom que vulgui assistir a que vingui. Esperem que hi hagi molta assistència. A on serà? Doncs bé, cada any la fem al pavelló, perquè com que sempre la fem aquest temps, doncs per por de pluja i per por de fred doncs ja directament la fem allà, aprofitem que Penya Blaugrana organitza el que és la trobada de col·leccionisme i llavors doncs bé, cada any ja en fan 8, doncs la fem allà. Doncs allà ens trobarem. Doncs moltes gràcies.